És el nostre bus que s'està cremant. Que estava tot ple de fum, la part de darrere. Extintor. Ens han fotut l'extintor a sobre. Stop the train! És a dir, ens buscaven l'artèria de dintre, l'artèria aorta, per treure'n sang. Bon dia. Estamos muy mal. Tenim molta ressaca. Hem fet el check-out de l'hotel. Llavors que hem decidit fer? Estirar-nos a un sofà a la recepció de l'hotel. Perquè tenim el bus a les 9 de la nit. És a dir, l'últim dia a Bangkok l'hem passat a la recepció de l'hotel sense fer ni el huevo i ara estem 3 hores abans a lo dels busos. Algo a afegir? Estoy muy mal. I ara això volem pujar-nos al bus i que s'acabi ja tot. El dia d'avui. Sí. Mireu la meva camiseta. Del 7-Eleven. I he anat a comprar un 7-Eleven amb aquesta camiseta. Quina vergonya. Hem agafat un bus que ens porta 10 hores, vale? Des de Bangkok a Chiang Mai. A veure, l'experiència. Estem ja al bus. La veritat és que és supercòmode. Mireu això, vale? A veure, us enfoco l'Èlia. Mireu. Vull dir, és una butaca, que flips. Ens ha donat aigua a menjar. Un suc, eh? Algo és algo, ens han donat això. I a dormir. I aquí 10 hores. Jo crec que estarem molt bé, molt còmodes. Xiquis, això sí que és la full experience, vull dir... Això, sí, d'aquí darrere. És el nostre bus que s'està cremant. A mig camí s'ha començat a cremar el puto bus. Estem aquí tirades, no sé. No sé què farem. Al mig de la nada, no sé on estem. Vull dir, molt bé. S'ha cremat el nostre fucking bus. Vull dir, què és això? Mireu, les nostres motxilles, vull dir, la meva és blava i ara és blanca, vale? M'han canviat el color de la motxilla, que guapo. Està igual. Que bèstia, loco, això directe a la rentadora. Tu creus que s'anirà? És extintor, ens han fotut l'extintor a sobre. Aquest és el bus que s'ha incendiat i no sé què farem ara. Hem arribat a Chiang Mai, per fin. Estem rebentades, a mi em fan mal els pulmons. Fins la 1 no tenim l'hotel, però bueno, anem a donar una volta. Després us explico tota l'odissea. Increíble. El pescadito fresquito. Que hem de veure una rata enorme per aquí. Després de 2 mesos o més, vinc a donar explicacions i vinc a explicar l'accident del bus i què va passar i com va passar tots els fets. La cosa és que he tardat tant perquè la veritat és que va ser un moment molt impactant i perquè no he tingut temps i perquè encara no he editat el vídeo, llavors ara que em toca editar-lo, doncs ara ho explico més o menys. Bueno, la història comença quan nosaltres sortim de festa a Bangkok i el dia següent hem d'agafar un bus nocturn que va de Bangkok a Chiang Mai. El bus l'agafem a la nit, a les 8 o 9. La cosa és que pugem al bus nosaltres amb tota la ressaca possible que teníem i amb moltes ganes de dormir, la veritat. Ens pugem a un bus VIP a sobre. Ens vam gastar 2 euros més per tenir uns bons seients i poder dormir a gust. Pugem al bus, tot bé, pugem les maletes, al·lucinem amb els seients, ho haureu vist, fem vídeos, estem molt contentes i comença el viatge. Comença el viatge, fem una parada, tot tranquil. I arriba el moment en el que comencem a fer el viatge més llarg que no para el bus, perquè hi havia per pixar el bus, ens posem tots a dormir, tot el bus dormint. Això ja eren com, t'estic parlant, que vam sortir a les 8, 9, no me'n recordo, però ja era tard. Era com les 5 del matí, tot el bus dormint. T'has d'imaginar un bus enorme de 2 pisos i tothom dormint. Sol desperta el conductor. I de cop, doncs la gent es comença a despertar. Per què? Perquè la gent es comença a despertar perquè hi ha molt fum. Comencem a escoltar com gent cridant, Comencem a escoltar com soroll.
Obrim els ulls i veiem que hi ha un munt de fum, un munt de gent, com super alterada, i l'Èlia, no sé com, puc explicar-ho? Sí. L'Èlia, no sé com, es va aixecar amb el saco sàbana que portava posat, que és com un sac de dormir, però superfinet, s'aixeca, va cap al conductor, corrents, perquè clar, és que estava tot ple de fum la part de darrere. I li diu, stop the train! Bueno, que es referia que parés el bus perquè hi havia foc. Llavors, suposo que li va explicar que hi havia foc, li va dir fire, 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 tothom vam començar a cridar fire, fire, fire. Què passa? Que el senyor del bus va aparcar superràpid el bus, la veritat va actuar bastant bé. Hem sortit tots corrents, jo sola vaig agafar, crec que la Rinyo, i tenia l'ordinador i tot i no ho vaig agafar. L'Èlia sola va agafar els diners i el passaport, és a dir, vam sortir com corrents. Sortim tots super estressats, super desesperats, i el senyor del bus, molt conscient i amb molta calma, la veritat, va obrir la part de les maletes, va fer que tothom tragués les maletes, però els busos hi ha dos compartiments de maletes, un de davant i un de darrere. Les nostres maletes quedaven just a les del darrere, quasi totes les maletes estaven al davant. Què passa? Que el bus estava cremant per la part del motor, que estaven just les nostres maletes. El senyor, al veure que hi havia foc just aquella part, va rociar amb l'extintor i va tancar. Les nostres maletes van quedar dintre. Al cap d'una estona, quan ja vam veure que no hi havia foc, i jo vaig pujar a buscar el meu ordinador, perquè a mi l'únic que m'importava era l'ordinador, que és amb el que estic penjant els vídeos, i la maleta m'era una mica igual, perquè mira, si perdíem la maleta, perdíem roba, que al final és el que hi ha, i perdíem, el que sí que ens molestava és que perdíem tots els souvenirs que havíem comprat a Japó, però, mira, sense importància. No era com reimportant si es cremava la maleta. Ens hagués jodido un muntó, però reimportant. Al final el senyor va obrir-lo de les maletes quan ja no hi havia foc i vam recuperar les maletes plenes d'extintor, però tot intacte, tot bé, les vam netejar i ja està. Per mala sort una noia, per exemple, sí que se li va cremar la maleta. En aquesta situació ens veiem a les 6 del matí amb un bus que s'acaba de cremar al mig d'una autopista que no sabem ni on estàvem, al mig de la selva de Tailàndia, un munt de persones, poder 20 persones o 30, sense saber què fer. Vam tenir la sort que la senyora va tenir molta paciència, la que ens portava, perquè sempre va el conductor i una senyora que et dona el menjar i que et porta, i es va comportar molt bé amb nosaltres i va trucar un altre bus i ens van venir a buscar. Fins aquí la història. Vam inhalar molt fum, va ser un moment molt tens, va ser un moment molt estressant, però al final, dintre del que cap, aquesta història acaba bé. Què passa després? Arribem a Chiang Mai. Tot bé, però jo començo a notar que em costa respirar. Estic nerviosa, em costa respirar, hem inhalat molt fum, suposo que també ansietat per lo que havia passat, per estar a un lloc nou, per mil movides. Llavors passa el dia i jo segueixo notant que no em baixa i que em costa respirar, que em costa respirar, que em costa respirar. Què passa? Que decidim anar al metge i aquí ja es complica tot. I l'Èlia diu, ja que estic, a mi que també em mirin per si a casa inhalant molt fum i també tinc infecció o alguna cosa, encara que em trobo bé. Anem al metge. Al metge són molt amables, t'he de dir, ens intenten entendre un muntó, tenim seguro de viatge, llavors ho pagava el seguro, ens intenten entendre, hasta a mi em posen un traductor en espanyol perquè no parlo molt bé l'anglès, l'Èlia el parla millor i no ens enteníem al metge i em posen un traductor en espanyol. Vale. El metge ens diu, com hem estat molta estona al fum, això m'ho diu a mi perquè l'Èlia es va quedar fora, no sé per què em va fer entrar a mi sol. Com heu estat molta estona inhalant fum, no sabeu l'estona que heu estat inhalant fum perquè heu estat dormint, anem a fer les proves bàsiques per saber què és. Què és? Em va dir. Un electrograma, que és el del cor. Una radiografia dels pulmons i també em va dir que em faria un anàlisi de sang. Aquí ve lo totxo. Ens agafa, no sé què, ens porta a la radiografia. Tot bé. Ens porta a fer l'electro. Em porta a mi a fer l'electro. Tot bé. I de cop a mi em fa sortir. Entra l'Èlia i començo a sentir que l'Èlia no para de com queixar-se molt. Diu, és una anàlisi de sang, tampoc és per tant, saps? I veig que no, que s'està queixant un muntó. I dic, què passa? Llavors em fan entrar a mi, i l'Èlia encara seguia.
a l'altra. Eren com 2 habitacions contínues, em fan entrar amb mi. I veig que treu una agulla així, la pava. A tu et va treure una agulla així també, Sí, sí. Una agulla enorme i ens la clava. A mi, a l'Èlia li van clavar per aquí, que li va fer molt mal. A mi me la van clavar per al canell. Vale? Era una anàlisi intravenós de l'artèria. És a dir, ens buscaven l'artèria de dintre per treure'ns sang. Què passa? Que nosaltres, entre que no enteníem tailandès, entre que no enteníem el que ens estàvem fent, entre que ens estàvem fent un mal de l'hòstia, perquè va fer molt mal, és més, us deixaré per aquí el vídeo de la meva muñeca al cap d'una setmana. Mireu, això són 3 dies després, no, més, no? I quants dies fa? Ha passat això? 4 dies o 5. 4 dies després de que anéssim a l'hospital, mireu com tinc el braç. Mireu el que ens van fer, saps? L'Èlia per sort no ho té, però a mi no ho tens, no, tu? No. A mi m'ho van fer pel canell i mira, em va sortir un bulto i a sobre això. Encara em fa mal. És a dir, a mi automàticament em van punxar, que em van fer però un mal de l'hòstia. És més, a mi em van punxar 3 cops, quan teòricament ens havien de punxar 2. A tu et van punxar 3 cops, també? 2. Ah, no, a l'Èlia 2. Quan em van posar a mi l'agulla, automàticament el meu canell va fer fum, i es va inflar i es va posar morau de l'hòstia. Em va sortir un bony, vale? Que després he llegit i és normal. És normal quan et fan aquestes coses, però nosaltres, a un país que no coneixem, al primer metge que anem amb tot el viatge, no ens entenem i no ens estan explicant el que passa. I ens estan fent un mal de l'hòstia. Llavors estàvem hipernervioses. Bueno, ens van acabar de fer això, ens van acabar de torturar. L'Èlia i jo vam sentir que ens estaven torturant en aquell moment. I jo vaig sortir tremolant per tot el cos, que em van haver de posar una sala a part, perquè estava tremolant, és que no m'aguantava ni dreta. L'Èlia, per sort, li va fer molt mal al braç, però es va tranquil·litzar més ràpid, i al cap de mitja hora o així li van venir els resultats i estava tot bé. La movida és aquesta, en plan, que ho vam passar fatal perquè no ho enteníem i perquè ens van fer molt, molt mal. La meva muñeca va estar 2 setmanes que em feia moltíssim mal, que anava així, amb la mà amunt, tota lila i amb un bulto enorme. I això és el que ens va passar arrel de que se'ns cremés un bus a Tailàndia i que després anéssim al metge a Tailàndia. Espero que no visqueu mai aquesta experiència perquè fa molt mal i ho passes fatal. Ja està, fins aquí l'explicació. Vinga. És el nostre bus que s'està cremant.